La laringectomia total és una intervenció quirúrgica com a conseqüència de l'aparició d'un tumor maligne a la zona laríngia. L'extirpació total de la laringe fa que la persona hagi d'experimentar grans canvis en la seva vida diària, com per exemple la pèrdua de la veu i la respiració a través de l'estoma traqueal o forat al coll. Existeixen molts professionals que poden oferir serveis a les persones amb laringectomia total. Els logopedes formem part d'aquest tractament multidisciplinar i som els encarregats de donar resposta clínica a aquesta patologia. Tot seguit oferiré una sèrie de consells per a les persones amb laringectomia total i sobretot per als seus familiars. Al principi es fa molt difícil la comunicació oral, ja que no hi ha veu. És important que la persona amb laringectomia total articuli correctament, però és imprescindible que la resta d'oients tinguin molta paciència. Intentin fer una lectura labial i sobretot li donin temps per intervenir. Amb l'ús de les mascaretes es dificulta encara més aquesta comunicació. Per això, al principi es recomana utilitzar l'escriptura, amb llibreta o pissarra, que després es retirarà. Però s'ha de continuar desenvolupant les tasques habituals, com per exemple anar a comprar el pa, parlar amb els veïns, i evitar aquest aïllament social o la dependència d'una persona per parlar. Al no tenir laringe, la respiració s'ha modificat, ha canviat. Es fa un orifici a nivell traqueal, que es diu estoma. A partir d'aquest orifici es respira i és important protegir-lo d'agents externs, amb dispositius específics o filtres, que serveixen per humidificar i sobretot escalfar l'aire, reduint així la producció del moc. L'olfacte i el gust també s'alteren. En no tenir ventilació nasal hi ha dificultats per diferenciar olors o simplement per detectar-les. És important que el logopeda doni les pautes necessàries per a la rehabilitació de l'olfacte i es practiqui amb olors naturals però intenses, com per exemple el cafè, l'all o la canyella. Poden persistir dificultats per a la ingesta d'alguns aliments després d'aquesta intervenció quirúrgica, sobretot si són secs o pastosos. Si és així, cal comentar-ho al metge de referència perquè en faci el diagnòstic oportú. Aquests canvis poden provocar una pèrdua d'interès per l'alimentació i per això caldrà vetllar molt per tal que la persona afectada faci tots els àpats. No hem d'oblidar també que és important mantenir la hidratació. El consum de líquids ha de ser regular. Durant el tractament, la persona que ha patit una laringectomia total pot sentir-se més cansada que habitualment. No obstant això, és important mantenir un cert nivell d'activitat física suau i un ritme de vida normalitzat, sempre que es reuneixin les condicions òptimes per fer-ho. Pot ser que les persones afectades de càncer de laringe manifestin sentiments d'aïllament o fracàs, entre d'altres. Les associacions i els grups d'ajuda poden ser una bona opció, tant per a la persona amb laringectomia com per als familiars. A banda d'aquests consells generals, és important que es segueixin les indicacions dels professionals implicats en la rehabilitació de la laringectomia total.